Smile and Learn. Hola, amics i amigues. Avui m'agradaria fer un viatge pel nostre planeta per descobrir els oceans. M'acompanyeu? Mira aquesta bola del món. Com pots veure, la major part de la Terra està coberta d'aigua, concretament el 71%. La superfície terrestre es divideix en grans extensions de terra separades entre si per grans masses d'aigua. Cadascuna d'aquestes immenses extensions d'aigua són els oceans. Saps quants oceans existeixen i com es diuen? A la Terra hi ha 5 oceans: Àrtic, Pacífic, Atlàntic, Índic i Antàrtic. Coneguem-los! L'oceà Pacífic és el més extens dels 5 oceans que formen la Terra. S'estén entre les costes d'Amèrica, Àsia i Oceania. Ferran de Magallanes li va donar el nom de Pacífic perquè durant el seu recorregut hi va trobar aigües calmades i tranquil·les. El lloc més profund del planeta es troba l'oceà Pacífic i es coneix com la Fossa de les Marianes. Sabies que en aquest oceà també hi ha la Gran Barrera de Corall? Oceà Atlàntic. L'oceà Atlàntic s'estén des de l'oceà Antàrtic fins on comença l'oceà Àrtic i està delimitat pel continent americà a l'oest i per Europa i Àfrica a l'est. Sabies que és el segon oceà més extens del planeta? El primer vaixell de vapor a travessar l'oceà Atlàntic va ser el vaixell Savannah. Va partir dels Estats Units i va arribar a Anglaterra el 1838. Oceà Índic. L'oceà Índic s'estén des de l'est d'Àfrica fins a l'Orient Mitjà, al sud d'Àsia i Austràlia. És el tercer oceà més extens del planeta i és el més càlid de tots. Al llarg de la història, aquest oceà ha estat fonamental en el comerç i en les primeres civilitzacions de la humanitat. Oceà Àrtic. L'oceà Àrtic es troba al voltant del Pol Nord i és el menys profund de tots. La major part d'aquest oceà està coberta per una capa de gel, però la quantitat de gel està canviant a causa de l'escalfament global. Tot i ser l'oceà més petit, és molt important per a la vida al nostre planeta. Oceà Antàrtic. L'oceà Antàrtic està al sud del planeta i s'estén des de la costa antàrtica fins a l'oceà Atlàntic, l'oceà Pacífic i l'oceà Índic. Podríem dir que dibuixa un cercle complet al voltant de la Terra. La seva temperatura és molt baixa. Es troba entre menys 2 graus centígrads i els 10 graus centígrads, a les èpoques més calentes. Ja han fet la volta al món. Com has pogut veure, els oceans més grans, ordenats per mida, són l'oceà Pacífic, l'oceà Atlàntic, l'oceà Índic, l'oceà Antàrtic i l'oceà Àrtic. Els oceans són llocs meravellosos i fan possible la nostra vida a la Terra. Podem trobar-hi tota classe d'animals, plantes o ecosistemes. Desgraciadament, a causa de la contaminació i l'escalfament global, la vida dels oceans està en risc. Per això, és molt important tenir-ne cura i la protecció mediambiental. Aquest viatge ha estat apassionant. Hem descobert els 5 oceans de la Terra. Te'n recordes de tots? Oceà Àrtic. Oceà Atlàntic. Oceà Antàrtic. Oceà Índic. Oceà Pacífic. Fantàstic! Ens veiem en el proper viatge. Fins després, exploradors! Sabies que l'aplicació educativa de Smile and Learn
podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega l'app de Smile & Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.